como decía el clásico, los domos, ¿no? El costillar de Rocinante, ¿no? Las buenas ideas, la ideología, el idealismo para vencer los fantasmas, los miedos e intentar ganar. Jo crec que avui estem en un moment decisiu dels que mereix la pena viure en primera línia. I quina és la primera línia? La primera línia és la de tots i cadascun dels militants que tenen algo que fer, tots i cadascun dels simpatitzants i de la ciutadania, de la gent que avui de fora del partit ens acompanyeu i que estem convocats i convidats a fer alguna cosa important el dia 7. Crec que tots és molt important que tots sapiguem el valor que té el nostre vot i la importància que té la capacitat d'influir, la capacitat de transformar i la capacitat de creure en les nostres possibilitats. És la primera batalla que hem de lliurar i la primera victòria que hem d'assolir. La convicció de que podem guanyar i de que anem a guanyar. Si no creyera en lo que lucha, diu Silvio Rodríguez, si no creyera en lo que lucha. Una canción que se titula La Maza. Por cierto, la Maza, que ha sido ministro de Justicia, la Maza de la justicia es lo que esperan muchos ciudadanos en esta